Laura Suñol, vestuari, material audiovisual, ¿qué més podem veure? Doncs a banda del vestuari i també a banda d'aquestes projeccions que dius, hi ha una part molt important que és l'univers Cirque du Soleil. Ens expliquen com s'organitzen, com viuen i què necessiten, quanta gent i quins passos són necessaris per organitzar i muntar un espectacle tan gran i tan important com el del Cirque du Soleil. Actualment treballen 4.500 treballadors, 1.500 d'ells a la seu de Montreal. Allà han creat una petita ciutat on viuen, on poden desenvolupar altres activitats a part de la que es desenvolupa en el circ i on hi ha la seu més important arreu del món d'aquesta companyia. El vestuari, com dius, és una part molt important que reflexa la idea d'aquest nou espectacle Totem, que explica l'evolució humana lligada a la natura, i per això la responsable del vestuari, Kim Barrett, va investigar diferents entorns reals, diferents amfibis, aus i tradicions tribals i tradicions d'arreu del món i de totes les civilitzacions que han existit per poder fer un vestuari complet que sorprengui molt a l'espectador. Nosaltres hem pogut fer una visita prèvia i aquest és el resultat. Ens endinsem en els secrets del Cirque du Soleil. El primer en què ens fixem és en la seva obsessió pels detalls. Ja des dels primers espectacles com Saltimbanco al 1992, el vestuari és una de les peces clau de la companyia. Són vestits preciosistes, però que, a més, i aquest és el gran repte, han d'estar adaptats a l'activitat circense. Són 33 anys d'experiència per acabar de perfeccionar un món que ara mateix dona feina a més de 4.000 persones. Per exemple, cada actor té una rèplica en guix. D'aquesta manera, les proves dels barrets es poden fer sense la seva presència. I és que cal pensar que ara mateix hi ha 18 espectacles del Cirque du Soleil que estan funcionant arreu del món, i això no és fàcil de gestionar. La maquinària d'aquest circ té el centre neuràlgic a Montreal, on treballen 1.500 persones, i en l'audiovisual de l'exposició ens podem passejar per aquesta petita ciutat del circ que es pot recórrer de punta a punta en una mitja hora. Tot en aquesta companyia global és superlatiu, però gràcies a l'exposició Cirque du Soleil Behind the Scenes, la seva història està a l'abast dels nostres peus i, a més, de forma gratuïta. Fa 30 anys que el Cirque du Soleil està en actiu i expliquen que, per sorprendre cada vegada més a la gent, el seu objectiu és invocar, abocar i provocar. Nilson Vinyola, el director de creació d'aquesta companyia, explica que també amb el vestuari diu això. Sabem que part de la sorpresa és el que pugui suggerir el vestuari, per tant representen un món boig. N'hi ha alguns que són tot un enigma. La gent es pregunta, què representa això? Hi ha mons dins de cada vestit i sabem el poder abocador que tenen per al públic. El Jamboree ha estat obert sempre a altres estils. Ahir dilluns, dia de la Jam Session, va pujar a l'escenari una formació ben curiosa que conrea música afroperuana, la Gurumanxé Afro-Peruvian Connection. El projecte Gurumanxé The Afro-Peruvian Connection és barceloní, però té nom africà. La Gurumanxé és una ètnia de Burkina Faso que conrea un estil musical gairebé desconegut a fora del país africà. És aquest caràcter de cosa ignota el que va seduir Mario Cubillas i companyia a l'hora de formar una orquestra que també es mou en un terreny musical poc difós, el de la música afroperuana. Un milió d'esclaus africans va arribar a les costes peruanes entre el 1600 i el 1850. Cuando los esclavos comienzan a llevar a las zonas altas, las zonas de la sierra, se dan cuenta que estas personas no estaban físicamente adaptadas, no se adaptaban y morían. Y dejaron una descendencia que está presente a punto, sobre todo en la música. El còctel que proposa la Gurumanxé Afro-Peruvian inclou a més música gnawa, la dels esclaus subsaharians assentats al Marroc, però es basa sobretot en dues manifestacions festives peruanes amb arrel africana, els landós i els festejos. És la primera vegada que el Jamboree obre les portes a una jam liderada per aquesta curiosa i molt particular formació.